Avui el piano ens acompanya en Robert Bonet, tot i que avui no ha portat el seu piano, sentim la, la seva música, la seva màgia, els seus dits enregistrats en aquestes peces. Robert Bonet, bona tarda. Bona tarda. Des de Reus, novament, aquí a Torra d'en Barra, perquè té moltes coses a explicar-nos i, i sempre ens agrada que, que passi per aquí i ens faci cinc cèntims. Recordareu que vam parlar amb ell quan va celebrar 10 anys de nova simplicitat en un concert molt especial a Reus. De fet, aquí vam, vam sortejar unes entrades perquè algun de vosaltres, els que esteu a l'altra banda, i poguéssiu anar, Robert... Quin balanç fas d'aquests 10 anys i d'aquell concert que d'alguna manera va, va posar la cirereta al pastís? Doncs mira, jo ja ha dies que encara estic perquè m'ha passat eh, el que és la, la mare de la violinista, el vídeo casero, i encara me'l fico aquests dies i, i estic flipant perquè estem just ara estem a la productora, estem muntant el que serà el DVD, que sortirà el pròxim desembre, i és que és, buah, és que és pell de gallina, és que la veritat és que, bueno, està també avui aquí, ens acompanya el Jordi i, i jo crec que va ser la primera vegada que podíem tindre, o sigui, teníem 20 persones treballant per nosaltres, no?, i podíem dir, mira, vull aquesta poma col·locada aquí, no?, mm -hmm. Clar, estàvem acostumats que veníem de la gira Tentacions, que, que quasi ens ho muntàvem tots nosaltres, era, era entre família i arribes a un escenari, havíem de dissenyar cada escenari, adequar-nos a, doncs, a el que ens trobàvem, i clar, estar en un teatre com el Teatre Bertrina i, i bueno, crear aquest concert que és repassar amb dues hores i mitja deu anys de carrera pues, eh, bueno, vam estar des de me'n recordo que vam estar des de les 9 del matí fins a, les, fins a la 1 de la nit i, i tot el matí muntant i va ser un gustazo en plan, ostres, puc decidir allà on va cada cosa, sí. no? I tinc tres o quatre tècnics amb grues i tal muntant, i, dic, i jo no he de pujar a muntar no? I això va ser, per mi, això recordo per un costat el nivell de muntatge, no? Uh -huh. I al nivell del públic, evidentment, me'n recordo de dos moments supermàgics. Un, eh, quan la Marta, la Marta, eh, Marta Llorenç, que feia així d'actriu, Eh, recordem, bueno, pels qui no van poder venir, que és un concert on mesclava música, teatre i cinema i feia una mica, doncs, d'actora d'actriu eh, doncs va començar, que no est estava fora de guió, jo estava entre bambalines i comença a cantar, havia d'entrar cantant gotes, que és una cançó meva mm -hmm. i entra cantant, cantando bajo la lluvia i jo mato, mato, mato a la Marta o sigui, <laughs> m'acaba de trencar tot el guió jo estava darrere esperant el gotes i clar, de fet molt bé, perquè és que era molt llarg el trajecte i ja li va vindre bé, no? Clar. I la gent comença a tararejar el... El singing in the rain. El singing in the rain. I va ser, o sigui, se va ficar la pell de gallina i dic, buà, com col·labora la gent. O sigui, va ser espectacular, no? Mm -hmm. I guai perquè es va fer un silenci i llavors va començar la, la lletra de gotes recitada. L'havia de cantar i la va recitar i va quedar super guap. O sigui que, inclús improvisant, tio, va quedar... Mm -hmm. bueno. Estaves molt nerviós? moltíssim. O sigui, moltíssim. Va, és, eh, jo recordo com un concert que vaig tindre que controlar tot, o sigui, ja no només com a pianista, sinó com a productor darrere, i portar-ho tot, jo ja sabia que era una experiència, portava set mesos treballant-lo, la preparació del concert, llavors estava molt nerviós. O sigui, sí. jo recordo que precisament tota la part eh, on feia un homenatge doncs, a la meva personal assistent, una de les meves millors amigues que es va morir aquest any, i que vaig fer tot un passatge d'homenatge a ella, no? va ser un moment molt emotiu i no vaig poder aguantar, o sigui, vaig estar literalment plorant, que això ho podran veure la gent uh -huh. a, l'edició del DVD, i realment a nivell tècnic, doncs, vaig, inclús em vaig equivocar, no? O sigui, vaig, em tremolaven les mans i va ser un, un moment molt, molt, molt intens. Jo estava al piano i estava escoltant la mare de la noia plorant, els meus amics plorant, jo plorant, o sigui que... Va, però bueno, era necessari, era una neteja mm -hmm. interior que havia de fer, eh, la foto d'ella amb dibuixada amb tot l'escenari del Bartrera, vull dir que va ser sí. emocionant, no? Clar, i, i de fet, per la, la gent que que us dediqueu a, a algun art, i en el teu cas, doncs, a, a la música... Uh, suposo que, que precisament és això l'art, no? una sortida i per tant en aquest cas vull dir, està totalment justificat que, que tu utilitzis no? com a eina purificadora la, la música no? perquè és aquella sortida i és el que fa després que el receptor també es pugui emocionar amb, amb una peça perquè és quan impregnes el, el sentiment jo vaig, vaig estar... Una vegada ja vam sortir, ja vaig descarregar una miqueta, estava ja més tranquil, vaig començar a preguntar opinions i, i em van agradar... bueno, hi van haver dos o tres opinions aquestes que, que van ser curioses, no? Per una part, gent que no m'havia vist mai en directe i em va dir que, doncs, no havia... O sigui, persones que no assistien a concerts de piano perquè se'ls semblava avorrit i que, precisament, tot el contrari, mm -hmm. que se'ls havia passat molt ràpid, que es pensaven que era d'una hora de duració, no de dues hores i mitja. Vull dir que per mi genial, perquè vol dir que, que es va fer àgil i, i que no s'esperaven a trobar-se aquest tipus de música, no? Que se'ns mm -hmm. pensaven, doncs, trobar-se alguna més jazz o més... Clar, la nova simplicitat, com sempre hem parlat, doncs és un estil molt, molt peculiar i, mm -hmm. i la gent s'espera trobar altres coses que es troben allí, però, però bé, no?, cap a positiu. I per l'altra banda, doncs, gent doncs, que sí que m'havia escoltat i que, que sí que va trobar potser que s'esperava eh, moltes més col·laboracions, ja que veníem del Distantacions, que hi havia moltes col·laboracions, i va ser un, un concert de piano quasi sol, només va sortir l'Eli, sí. col·laborant en aquell moment, però jo creia que era important dir, bueno, faig un concert de celebració dels 10 anys, recupero lo que és la idea de com vaig començar, jo només amb el piano, només hi va haver l'Eli, que és una pinzellada, de... sí que he fet moltes col·laboracions, sí que es van sentir durant el... Va, ho fer amb el muntatge de vídeo, moltes de les col·laboracions, però mm, volia una miqueta doncs, reprendre, doncs, ja que ara tornàvem a aquest un instant que ara hem publicat fa, fa un mes, doncs eh, la meva primera maqueta de piano sol, doncs volia prendre una miqueta aquest, aquest aire, no? de, de jo al piano i l'essència inicial. No? Mm -hmm. Ara en parlarem de tot plegat. Uh, tornant a aquest concert, sí que m'agradaria que, que confessessis si realment creus que un concert com aquest l'ha de fer tot artista que vulgui experimentar un creixement. És a dir, tu creus que haver assolit aquesta fita per començar els 10 anys i després poder treballar durant tants mesos en un directe com aquest, dur-lo a terme, en un directe en què no tot depèn de tu, sinó que depèn d'altres persones que estan treballant al teu voltant perquè allò funcioni, Tu creus que això és un canvi? És a dir, que, que a partir d'aquí això experimentes un creixement i després sembla que has pujat un llistó una mica més i d'ara en endavant els concerts han, han de ser d'una altra manera? Sí, no? suposo que jo concebeixo també l'obra com cada obra és, és, és com un llibre, no? un disc musical és com un llibre, són diferents arts però en el fons és el mateix, no? transmeto els sentiments i cada CD o cada treball doncs, explica una cosa. No? Uh -huh. eh, amb els concerts passa més o menys el mateix, quan tu arribes al directe la connexió és directa amb el públic i el que els estic és explicant una història. Llavors, eh, clar, realment... Eh, quan em vaig plantejar la gira de temptacions eh, volia eh, fer una gira que s'adaptés al lloc on anés perquè em trobava que els llocs eren molt diferents no? i volia que la gent que em vingués a veure si repetia concert que es trobés un espectacle diferent depèn del lloc que, arribàvem. arribava el, el, fet de, de dir, bueno, és que tinc ganes de gravar un DVD en directe i escollir el Teatre Bertrina com el lloc potser més idoni per aquest moment, eh, segueix la línia de, de, del que jo he seguit fent, no? autoeditar i autoproduir. Clar, eh, és una decisió meva pròpia, no ha vingut una discogràfica que, que m'ha dit mira, farem el DVD aquí, no? Llavors, eh, clar, jo he pogut decidir on, quan, com, de quina manera, preparant-ho en set mesos i crec que segueix la línia de treball que sempre he seguit jo, no? D'autoedició i autoproducció. Un concert és necessari per qualsevol artista d'aquest calibre? Potser no, no té per què, no? Sempre he defensat, per exemple que hi ha molta gent que critica, hi han músics d'estudi que simplement posen les flautes o els violins amb discos i no s'atreveixen a fer un directe perquè mm -hmm. doncs, eh, tenen por escènica o etc. No? I això no els fa menys músics, o sigui, no, tot el contrari. No? Jo crec que cadascú ha de trobar el seu lloc que on se senti còmode, on se senti a gust i on doncs, es complementi com a persona. Mm -hmm. No? Jo en aquest moment volia fer aquest concert doncs, perquè tenia ganes de fer un DVD en directe uh -huh. i agafar aquest repte de dir, ostres, què, què és que em gravin tres càmeres, que Clar. em gravin tres micròfons, que a damunt sigui un treball de 20 persones, de dues hores i mitja, que no ens podíem treure del guió, uh -huh. i a veure què passa, no? Clar, en aquest sentit ho deia Robert, és a dir, després de tot això, uh, no té gust de poc un concert senzill? És a dir, no, no hi ha com una mena de necessitat de fer les coses millor, de treballar-se-les més, d'anar a buscar una escenografia, d'anar a buscar unes col·laboracions... És que, saps, saps què passa? Que jo sempre m'he plantejat eh, la idea que tinc, la plasmo. O sigui, no, no m'he plantejat si és senzill, si és complicat, si... No? I ara, per exemple, estem preparant el que és la gira dels 10 anys, uh -huh. que és eh, una miqueta de um, versos entre jo, els meus dos instruments, percussió i piano, i, I tinc molt clar la visió que tinc d'escenari, no? Llavors, eh, una vegada tinc molt clar el que vull dir, com ho vull dir i com ho dissenyo, uh -huh. ja busco després quins escenaris són aptes per a... No? Perquè, per exemple, em va trucar un... M'han trucat promotors, no? Que, que m'estan trucant per... Escolta'm, uh -huh. és que volem que facis concert. I els dic que no, així de clar, Sònia. O sigui, és que... Mm, mm, Perquè no tens clara la manera... No, hi ha, hi ha gent que no entén que jo... Eh, l, o sigui, si hagués de viure de la música, podria viure de la música, fent bolos per tot arreu. Només, eh, comercialitzant o industrialitzant la meva música, però és que en, la per mi la música és un art, o sigui, jo transmeto amb aquesta música. No vic de la de la meva música. Uh -huh. Encara que em considero professional, jo no considero que que les coses siguin contraposades, o sigui, eh, jo sóc autònom, facturo, o sigui, M'hi dedico professionalment, però... Però tens una altra professió a banda d'aquesta. Exacte, o sigui, no, no, no em dóna de menjar en el sentit de... Llavors, precisament perquè el meu punt de vista és aquest. O sigui, no m'agrada tampoc dir... Sí que podria viure de la meva música, però no vull industrialitzar l'art, no? Clar. Jo vull eh, comunicar els meus sentiments, i llavors, si la gira de Temptacions va passar per 14 locals és perquè havia de passar per aquests 14 locals. Mm -hmm. Llavors, eh, hi han promotors que em truquen i els dic és que estic preparant una gira que no encaixa en el teu local o en el teu teatre. Llavors, Uh -huh. t'hauràs d'esperar potser a la, a la, a la, a la propera. propera a veure què se m'acut i clar, a veure si encaixa no? No? clar, el que estem parlant és que serà una gira on potser la infraestructura és una miqueta més grandeta i potser les sales més petites on va estar amb temptacions potser quedaran fora uh -huh. però sí que és veritat que hi ha moltes moltes sales de, que va passar temptacions que tornaran a repetir per aquesta uh -huh. gira o sigui que també de, dependrà doncs de la infraestructura i de, uh -huh. i de bueno de la, del calendari. No? D'acord. Tenim moltes coses sobre la taula, tenim una nova gira, tenim un nou directe, tenim una, una reedició que comentaves de la teva primera maqueta. Per què? No estava satisfet? Això sí que, veus, ha sigut un dels punts que dic que m'he sentit obligat. O sigui, en aquest, en aquest punt rebo trucada de la discogràfica perquè bueno, he d'explicar que sí que sóc autoeditat i autoproduït, però sempre en termes eh, físics. En termes digitals sí que tinc contracte discoràt fic des de fa cinc anys amb The Orchard, amb Movistar i bueno, tot, totes les distribucions digitals. Per què? Doncs per la senzilla raó doncs, que jo puc arribar aquí però no puc arribar a l'Índia. Índia. Llavors, aquesta, o sigui, el segell discogràfic sí que em promociona la meva música fora de, del país. No? Rebo una trucada de discogràfica, em diuen que em renoven, Bona senyal, tres mm -hmm. anys més, i que si tinc un disc per editar, perquè em falta un per completar el contracte de, de que tenia. Llavors, clar, em, em trobo entre l'espai i la paret de... Em queden tres mesos per editar un disc i el que estic treballant, que és l'Ironies de l'actualitat, sí que és veritat que ja l'estic treballant, però encara li falta... O sigui, calculo que 2015 o oh, bueno. Eh, llavors, clar... Eh, bueno, vaig pensar, ja que estic celebrant els 10 anys, que millor manera que no està a la primera maqueta ni en la Spotify, ni a iTunes, ni en lloc, que hi ha gent, molta gent del planeta que li agrada un instant, que m'envien missatges des de, jo et dic, des de Sèrbia i des d'altres països, volguent-se comprar un instant i no se'l podien comprar, doncs pues, quina millor manera doncs, de, de reeditar, no? Uh -huh. I en aquest sentit he decidit també regravar perquè jo considerava que amb so la maqueta doncs, estava bastant eh, uh, doncs, pues, fiquen-li una nota, un 4 o un 5, i ara doncs, hem aconseguit un 7 o un 8 de qualitat de so amb el Joan, no? aquí al Tafulla, i, uh -huh. i era necessari regalar, perquè en 10 anys després i el so han canviat moltíssim. I en, en aquest sentit, Uh, o sigui, les cançons no conserven mm, la seva sonoritat inicial és a dir, has fet canvis, fins i tot hi ha algun en què has fet un canvi de 180 graus. Exacte, hi ha eh, pues, eh, tres versions noves, de, de tres te bueno, dos temes nous i un bonus track. Eh, per què? Perquè venia de tentacions on hi havia l'electrònica present i creia que també fer un canvi un altre cop a al, l'inicial havia d'estar present d'alguna manera o altra, aquesta electrònica al el disc, i vaig agafar Dissleep perquè és el tema que enllaça amb la gira aquesta deu, de 10 anys i el disc nou que, que estic preparant. Uh -huh. Llavors, clar, era com un disc que estic preparant d'un tema sencer, només amb percussió i piano, i vinc d'un que és electrònica, piano-sol, dic, ha, ha de tindre donc, un dels temes que versionarem aquest nou disc amb l'electrònica i així enllaço, no? D'acord. I li vaig buscar aquest perquè era, més, la forma que tenia al cap, doncs, de, de ficar-li bateria electrònica en aquest tema, no? Mm -hmm. I, I, bueno, ha quedat així que és molt atrevit, ho he de dir, però m'agrada, com ha quedat. De fet, a tu que ja t'agraden les coses atrevides, les coses que surten una mica de, de la normalitat, segurament, si no fos així, no, no t'haguessis dedicat a, a la nova simplicitat, no haguessis innovat pel que fa al piano, perquè ets un dels grans innovadors de Catalunya pel que fa al piano, i precisament d'aquesta cançó de la que ens parles, This is Sleep, avui veia a internet un vídeo, un acte de suport a les víctimes de l'homofòbia d'Amnistia Internacional, que ha emprat la teva cançó com a banda sonora, podríem dir, com a, com a cançó de, de fons per il·lustrar aquesta qüestió. Com va funcionar aquesta col·laboració, Robert? Doncs mira, eh, vaig editar el single, el vaig editar just una setmana abans que el disc per promocionar una mica la sortida de la venda del disc quan ja es va poder adquirir la prevenda la va escoltar la Maria Pia que és una de les responsables d'Amnistia Catalunya i m'ha enviat un missatge en plan, me ha gustat la canció li ha gustado la directora del vídeo i bueno, demanant-me i doncs, jo evidentment si són per qüestions d'aquestes, evidentment cedeixo els drets, no hi ha cap problema i sempre he col·laborat i més sabent doncs que formo part de l'activisme gay, no? Però que si no hagués set gay, també li hagués ha dit a veure, igual, dir que, eh? Que clar, que tu ets un dels membres d'H2O de, uh, a Reus, tot i que ara potser estàs una mica desvinculat de la zona de Reus, oi? Perquè estàs per la zona més del Garraf, potser tens... tens... Bueno, estic, estic a la Junta, igualment H2O, i vaig, uh -huh. vaig a algunes reunions, però sí que és veritat, doncs, que he tornat doncs, a, la, a la meva posició, doncs, diguéssim... bueno, vaig començar molt fort, Tac 2 després mm uh -huh. vaig dedicar-li una mica de temps a la música i estic un altre cop en aquest punt, no? I, i Robert, està més a prop de Barcelona pel que fa a la música? Uh, T'obre més portes o no? Perquè de vegades ens trobem, no?, gent que ens comenta és es que clar, és es que si ets un músic i no estàs a prop de Barcelona, Barcelona es cou tot i es queixen, no?, de que, de que potser aquí falta moviment, falten bueno, pel que propostes... fa, quan, quan estic en, en termes de preparació de gira sí que és veritat, jo espero que ara, quan prepari la nova gira, doncs, el fet d'estar a prop de Barcelona, doncs, m'obri alguns locals més, doncs, que no tenia, no? Uh -huh. Que, de fet, és aquest un de, també dels motius de la meva... de la meva mobilitat més a prop de Barcelona, no? Uh -huh. Però sí que a nivell de, de treball jo sempre he treballat per internet i, i estic preparant un tema amb Rick que està a Madrid, i ja ho saps que he treballat amb el Pablo, i que a mi no em suposa el fet de viure a un lloc o l'altre treballar igual, no? De uh -huh. la mateixa manera. Molt bé... Robert, ens parlaves d'una nova gira, una nova gira, el nom de la qual jo no sé pronunciar. <laughs> ho fas tu per mi, si us plau. Eh, Ten ein am Fanches Lied. D'acord, i ara ens ho pots traduir. És una eh, deu, una cançó senzilla. Una cançó senzilla que dura 60 minuts. Exacte. I, i, i com, com pot durar? Una... O sigui, és una cançó de 60 minuts que faràs en concert? És, eh, o sigui, bueno és eh, un disc... És una d'aquelles coses que tu t'has imaginat i sí. que després has volgut plasmar <laughs> És un disc que està, realitat. està plantejat, així en nivell col·loquial, per portar-lo al cotxe. ¿vale? Uh -huh. Per què? Perquè m'he trobat en aquestes últimes etapes de la meva vida que jo escolto música al cotxe. Realment és quan tinc temps, en els trajectes llargs, he viatjat I... moltíssim... I quan l'escoltes de debò. I quan l'escolto de debò. Llavors m'he plantejat, ostres, doncs, vull fer un disc per la gent que realment va viatjant al cotxe. Uh -huh. I vull fer un disc que no tingui o sigui, un, un disc que no tingui aturades que no siguin 12 tracks no? amb 12 històries diferents encara que estiguin emmarcades en el mateix missatge no? I, i volia fer doncs, un disc eh, de 60 minuts de música relaxant no? d'agafar doncs tots els meus millors temes d'aquests 10 anys i, i interpretar-los però a la mateixa pista llavors l'oient escoltarà una improvisació de 60 minuts uh -huh. on passaré com si fos un quadre, no, pintant, doncs durant tots els meus temes principals, però adaptats només a piano sol i a mà I i per